La Sala de la SUF va acollir anit la 6a edició dels Premis DOP Catalanes d'Oli, que estan impulsats per les 5 denominacions d'origen protegides d'oli d'oliva de Catalunya, de les Garrigues, de Siurana, de Terra Alta, del Baix Ebre Montsià i de l'Empordà, premis que distingeixen a professionals, investigadors, xefs i entitats que destaquen en la tasca de divulgació de la cultura de l'oli d'oliva. En concret, els reconeixements de l'edició d'enguany contemplen 3 categories: al cuiner i gastrònom, a la investigació i a la comunicació i difusió. Els guardonats en aquesta 6a edició varen ser Supermercats Capravo, Premi a la Comunicació i Difusió, les doctores Elisa Llorbà, Ana Maria Polo i Mònica Cruz a la investigació i el xef Joan Roca del celler de Can Roca, el cuiner i gastrònom. Reconeixement a la seva tasca a la difusió i la utilització dels olis d'oliva verge extra, amb la seva contribució en el món de la cuina i la gastronomia i sobretot amb la defensa de la gran pagesia de tot aquest país. Carmel Mudol, secretari d'Alimentació, Joan Plana, alcalde de Roses, i els presidents de les DOP Oli de les 5 denominacions d'origen protegides varen ser els encarregats del lliurament dels premis, que tenen com a objectiu contribuir a la difusió de la cultura de l'oli i per això distingeixen professionals, investigadors i institucions que destaquen en aquest àmbit. El xef Joan Roca va rebre el premi en reconeixement a la seva tasca en la difusió i utilització dels olis d'oliva verge extra i la seva contribució en el món de la cuina i la gastronomia. Òbviament, la relació amb l'oli d'oliva extra verge no és d'ara, és de fa molts anys, sinó que aquest reconeixement també ve pel fet que nosaltres posem en valor la cultura, els productes que tenim, amb els que treballem, i els difonem arreu. Quan viatgem, parlem dels productes amb els que cuinem, a vegades ens els emportem, sovint perquè també els coneguin a fora. I això ho hem fet sempre, ho hem fet d'una manera natural, i per tant agraïm molt, i per això ens sentim orgullosos de que a casa aquesta feina es reconegui, es vegi i tingui forma d'un reconeixement com aquest. Per tant, moltes gràcies. Joan Plana va dir que Roses se sentia molt satisfeta per haver estat escollida per la celebració d'aquests lliuraments dels premis i que per a Roses és un orgull, ja que és terra d'oliveres. Estem realment molt contents que hàgiu escollit Roses per tal d'organitzar aquest acte. I estem per molts motius que podria desgranar, però per fer-ho ràpid destacaré el principal. Mireu, estic convençut que aquells dies que teníeu apuntat a l'agenda que havíeu de venir al nostre poble, segur que molts de vosaltres, fins i tot molts de vosaltres que sou del món, quan penseu en Roses, el primer que penseu és en 2 fenòmens bàsics. El primer, que evidentment és preponderant avui en dia de manera innegable, és el turisme. Roses, el nom de Roses està deslligat, perdoneu, és indestriable avui en dia de tot el fenomen del turisme. I l'altre és el fenomen de la pesca, que avui en dia també passa un moment relativament complicat, però que des d'un punt de vista de la perspectiva històrica indubtablement ha estat una altra de les cartes de presentació de Roses al món. Malgrat això, segur que, tot i que fins i tot encara que a vosaltres us ha passat això pel cap, vosaltres sou els primers que sou plenament conscients que la història de Roses és això, és turisme, és pesca, però també és molt més que això. I en aquest sentit, la història de l'oli, la història de l'olivera, forma també part de manera indestriable del nostre ADN. Ha estat un element indispensable a l'hora de construir la nostra història, la nostra evolució i la nostra identitat. Habitualment es diu, tot i que ara amb la pandèmia i les mascaretes ha canviat una mica, que el primer que ens dona informació d'una persona és la seva cara. És el primer que veiem i ja ens predisposa a imaginar-nos molt sovint com és. Roses, per sort, deia, tenim diferents cares, depèn de per on la miris et dona una informació o una altra, però segur que qualsevol de nosaltres fent un passeig per tot el voltant de Roses es veu de seguida aquesta impronta històrica que ha tingut el cultiu d'olivera i la producció d'oli en la nostra construcció en tots els punts de vista. El nostre arrelament al territori, la nostra identitat mediterrània i també, d'alguna manera, la nostra participació al conjunt de Catalunya.
En finalitzar l'acte de lliurament dels guardons, conduït per en Pep Noguer, es va dur a terme l'espectacle musical Dones de Sal amb Neus Mar i a continuació els assistents van poder degustar diferents tastos elaborats amb productes amb denominació d'origen protegida.